Pot una dona ser una de les majors assassines en sèrie de la història de Catalunya? Doncs resulta que sí. Aquest cas no el coneixia i la veritat és que m'ha impactat bastant. És un cas molt curiós que va passar ja fa uns anys, però que no deixa de ser un cas que encara ara posa la pell de gallina. I l'he descobert gràcies a un llibre que ha escrit Anna Sáez Mateu, que és la directora del Segre i que també ha col·laborat en diferents mitjans com RAC1, Catalunya Ràdio, Sàpiens, Descobrir Catalunya, o sigui que és una periodista més que contrastada. El llibre en qüestió, que ha aparegut no fa pas tant a les llibreries, és L'enverinadora. I aquest llibre realment, ja us dic, curtet, va bastant directe al gra i ens explica una història que ha quedat una mica oblidada, no per la gent de la seva població, com veurem, però que sí que no és gaire coneguda. És més, quan vaig agafar el llibre el vaig confondre amb un altre cas, però parlem del llibre i del cas que tracta. L'Anna Sáez el que fa és explicar-nos aquesta història que està molt lligada amb ella, perquè allà on vivia hi havia una planta on havien passat tots els fets que relaten aquí. O sigui que ella té un lligam amb aquesta història des de que era ben petita. Ens situem a mitjans als anys 30, concretament a la granja d'Escarp, que és a Lleida. Allà tenim una jove que ha nascut al poble, però que quan comença a ser adolescent se'n va a treballar com a minyona a una casa de Barcelona, on la tracten molt bé, després canvia, se'n va a una altra casa on no està tan bé i al final decideix que s'ha de casar. Decideix o li decideixen, que en aquella època ja sabem que els casaments també eren una moneda de canvi. I aquí més que mai, perquè veurem que el gran problema de tot plegat és la dot. O sigui, per aquella època, quan et casaves, si és la dona, et casaves amb una altra família, doncs aquella família tenia que pagar una dot per la dona, val? Uns calés, unes propietats, alguna cosa. Així que la Dolors Coit, quan decideix que es casa amb en Josep Fontanelles, la família li ha de pagar 1.000 pessetes a ella per tenir aquesta dot. Però el temps va passant, no li acaben pagant la dot i a partir d'aquí, doncs, la dona aquesta se li creuen una mica els cables, o almenys això sembla. Primer es mora la seva sogra, la sogra que fa un any encara no que s'han casat amb el seu fill, doncs aquesta senyora mor. Una cosa normal, una senyora gran es pot morir, no passa absolutament res, va al metge, certifica la mort, aquí no ha passat res, tots tranquils. Però és que al cap de res, el seu marit, en Josep Fontanelles, està al camp treballant i es comença a trobar malament i demana al burro de càrrega, que té allà el seu hort, que l'arrossegui fins al poble i acaba també morint. Una persona jove, o sigui que no tindria per què morir, però el que diu la Dolors Coit és la sardina. O sigui que va menjar peix en mal estat, li devia sentar malament i es mor. Va al metge i diu, d'acord, sí, s'ha mort. No passa res. Però quan la cunyada i el seu marit també acaben morint i de retruc el nadó que tenen de mesos també mor, a veure, la cosa comença ja a ser una mica sospitosa i acaben fent investigació i a partir d'aquí ja veureu què ha passat. O sigui, que heu de llegir el llibre. Llegiu el llibre, és que està molt bé. I el millor de tot és que l'autor ens explica tota la història aquesta, ens situa molt bé, ens explica molt bé com funcionava aquella època, ens explica quines armes es van utilitzar per acabar amb la vida d'aquesta bona gent, però és que a més, queda una història molt interessant perquè tenim l'esclat de la Guerra Civil pel mig, que això afectarà la història, i també tenim una altra cosa que ens sembla molt interessant, que és la sospita d'aquesta dona, Dolors Coit, era molt intel·ligent o no era gens intel·ligent i estava manipulada per la seva mare. Aquí la figura de la mare és bastant important i a partir de les pistes, proves que et donen, has de ser tu qui decideixi realment què va passar i per què va passar. Sigui com sigui, el poble aquest, la granja d'Escarp, un poblet bastant petit, a partir de llavors té com una maledicció, es converteix en tota una història interessant que pots anar descobrint a poc aquesta part fosca que va tenir tot el poble de Negre, podríem dir, que es converteix en un poble maleït, que ningú en vol parlar, se'n parla com d'amagat, s'acaba convertint en llegenda, fins i tot hi ha cançons dedicades al tema, i és més, va ser aquest cas protagonista d'un dels capítols d'una sèrie molt oblidada de TV3, que és La Zona Fosca, que ja us dic que tinc un vídeo pendent d'aquest tema perquè també en vull parlar. O sigui que una vegada acabeu de llegir el llibre podeu anar a buscar, a veure si el trobeu perquè és una mica complicat, aquest capítol de La Zona Fosca dedicat a Dolors Coit, l'enverinadora. I sí, algun dia hauríem de parlar del tema de com maten les dones, perquè és un tema molt interessant. Els homes maten amb força normalment,
però les dones solen ser més fredes i maten o bé de cop o lentament, però de manera no violenta. No hi ha sang pel mig normalment, sinó que utilitzen a vegades verins. I ja veieu, aquí hi ha hagut bastant de verí pel mig. És aquest un dels primers casos d'assassins en sèrie a Catalunya? Sembla que sí. Sigui com sigui, llibre editat per Pòrtic, molt recomanable, i ja sabeu, si busqueu una lectura d'un cas que segurament no coneixeu de res, el podeu agafar i llegir-lo perquè us ho passareu molt i molt bé. Dins el patiment que comporta, clar, a veure, no. Ens ho passarem bé amb la lectura, no amb el cas, que és bastant de patir. Ens veiem pròximament. Adéu-siau.